Som molt conscients del que està en joc perquè ens hi juguem la ciutat i el futur d'aquesta ciutat en la garantia del dret a l'habitatge. Necessitem que els veïns i veïnes no hagin de marxar per culpa de la pujada de preus abusiva que estem patint ara mateix. Però també podem dir amb orgull que aquest Ajuntament ara mateix és l'administració pública de tot l'Estat que més està fent per garantir el dret a l'habitatge. I això hi ha moltes dades per confirmar-ho, més enllà de la meva afirmació. O sigui, que amb orgull podem dir que s'està fent més que mai no només a la ciutat de Barcelona, sinó en comparació a qualsevol altra administració de l'Estat. S'està invertint més, s'està innovant més que mai i s'estan utilitzant totes les nostres eines al nostre abast per frenar l'especulació per garantir el dret a l'habitatge. Evidentment no és suficient i hem de seguir batallant. Per això ara mateix tenim una gran batalla sobre la taula que, si ho recordeu, van ser de les primeres coses que vam dir en aquesta sala de rodades de premsa a l'inici del mandat, que és que feia falta regular els lloguers abusius, que feia falta canviar la llei i d'arrendaments urbans, Barcelona va ser la primera ciutat que ho va plantejar ara ja fa tres anys, ho vam posar sobre la taula, el Partit Popular no era gent receptiu, en canvi amb la recent discussió de pressupostos a nivell estatal i amb el nou govern socialista, doncs ara mateix tenim més a prop que mai que les ciutats, les grans ciutats i també la ciutat de Barcelona, puguem regular els lloguers abusius.